cas del detectiu contagiós. Seran els millors 3 dies de la nostra vida. Però si només anem a un castell medieval. Què vols dir, només? Anem al castell de Ronsen, eh? Que no sabeu la llegenda? El comte de Ronsen, el que va ser el primer propietari del castell, va morir enverinat després d'haver vist unes ombres misterioses que voltaven per la torre. No es va saber mai qui l'havia enverinat, però ell va jurar que es venjaria 100 anys després de la seva mort. I resulta que és aquest cap de setmana. Serà fantàstic. Hola, germanet. Nicole! Com va això? Què hi fas, tu, aquí? Estic fent pràctiques de monitora i no us penso perdre de vista. O sigui que res de jugar a detectius, perquè no vull que em poseu en evidència. T'ha quedat clar? Nicole, vine, que et presentaré als altres professors. És el pitjor que podia passar. No n'hi ha per tant, és la teva germana. Per això ho dic. Com que no vol que la faci quedar malament, ens farà la vida impossible i al final serà un desastre, el viatge. Tranquil, jo us porto una sorpresa. Mira aquí. No es poden portar animals. El Preciós ens ajudarà. Per això és un gos detectiu. A més, estarem 3 dies fora. Qui vols que li doni menjar? Si ens enxampen, ens faran tornar a casa i de gos detectiu no en té res. Hola, bon dia. Charlie, què hi fas aquí a terra? És que no em trobo gaire bé. Tinc mal de panxa. Estic malalt. Ja ens en cuidarem nosaltres. Vagi sant, si vol. I ara, jo sóc el professor, jo sóc el que me n'he de fer càrrec. El que tinc s'encomana. També me'n puc fer càrrec des d'aquí fora, esclar. Mira de posar-te bo. I els altres, procureu no acostar-vos-hi gaire. Quina passada. A veure, sisplau, una mica de silenci. Molt bona tarda. I benvinguts, com si fossin a casa seva. Si volen que els porti les maletes... Pensa que no et perdo de vista. A veure si anem més en compte. No veus que no està tapat, el pou? Com és que pesa tant aquesta bossa? Què hi portes aquí dins? Un gos? Jo, si dormies amb un pijama com aquest, tindria malsons. Charlie, mira la teva germana. Qui és aquell? No en tinc ni idea, però estic segur que ens anirà perfecte per distreure-la. Atenció, ara us explicaré el que farem durant aquests 3 dies. Estudiarem l'arquitectura gòtica del castell de Ronsen, recollirem i identificarem tot d'herbes medicinals dels jardins del castell i també ens mirarem un documental de la història del comerç de l'època medieval. Però abans de tot això, havent sopat, anirem tots junts al poble a gaudir d'una festa medieval. Penseu que fins i tot hi haurà tornejos. Visca! Que guai! Serà perfecte. Podré interrogar la gent del poble per descobrir molts més detalls de la llegenda. Com et trobes, Charlie? Què? Oh, bé. Ara ja em trobo molt més bé que abans. De tota manera, t'hauries de quedar per acabar-te de recuperar. Has dit que s'encomanava això i no deus pas voler que ens posem tots malalts, oi? Au, som-hi!
M'he quedat sense poder investigar. Sí, és una llàstima. Oi que... no et faria res quedar-te el preciós aquesta setmana? Tot això és culpa teva. Un gos detectiu no impedeix que un detectiu faci de detectiu. Au! Ho has sentit, això? Ombres misterioses. El comte va veure ombres just abans que l'enverinessin. No et moguis d'aquí. Xxt. Qui ets? Corre! Va, dona'm la mà. Hem sortit a prendre la fresca. És teu, el gos? No, no ben bé. No cal que m'enganyis, que jo sé guardar secrets. Per cert, em dic Mickey i faig de conserge del castell. Tu deus ser en Charlie, el que està malalt. Sí. Doncs vés a descansar. I amaga el gos si no vols tornar a casa. Que és guai. Va, ara toca buscar ombres. Oh, quin mareig. On s'han ficat? Sortiu, en nom del comte de Ronsen. És evident. Aquí dalt hi havia algú. Qui devia ser? Pot ser que això ens doni la resposta? Només és un tros de fusta. Ja t'ho vam dir ahir a la nit. Ei, que contamines les proves. Només vas sentir un crit i vas veure unes ombres. Unes ombres misterioses. A la torre, com a la llegenda. Però no va passar res. On veus el delicte? Aquí. Quin mal de panxa. Estic marejat. Ja m'ho temia, això. Pot ser que es tracti d'una epidèmia. Valga'm Déu, me l'enduré a dalt. Li convé estar-se al llit. I tant, hi estic d'acord. La venjança del comte de Ronsen, tal com diu la llegenda. És molt possible que en Gerard l'hagin enverinat les persones que hi havia ahir a la torre. Charlie, com et trobes, tu? Ja m'ha passat tot. No m'enganyes? Potser et trobes més bé, però estàs encomanant la malaltia als altres. No sabia ni que estigués malalt. Oh, No el perdis de vista, que es quedi a l'habitació. I si veus que no s'acaba de trobar bé o que fa coses estranyes, vine-m'ho a dir de seguida. Adéu. mira, no sé quin em portes de cap, però espero que no sigui un dels teus jocs de detectius. No pots sortir de l'habitació. Ja saps que dit en sigui, no et perdré de vista. Aquesta planta es diu matricària. A l'època medieval es feia servir per curar el mal de cap, l'artritis i pels problemes digestius. N'hi podríem donar a en Gerard. Què hi feies aquí? Si la Nicole et veu aquí fora, li diran en sigui. Tranquils, vaig d'incògnit. Es pot saber què busques exactament? L'enverinador. De veritat creus que és el fantasma del comte de Ronsen que s'està venjant? No. Però pot ser que hi hagi un delinqüent de veritat que estigui aprofitant la llegenda per enverinar gent. Charlie,
Aprofita tu per deixar de perseguir delinqüents, sobretot als llocs on no n'hi ha. I allò què és? Acabo de veure un altre ombra a la torre. Un altre ombra? Doncs jo no veig res. Charlie! Qui ets? Esteu tots detinguts. Es pot saber què hi fas aquí? No hi faig el mateix que tu. Quin fàstic. Li penso dir a en Sigui. Doncs ja som dos. Et recordo que estàs fent pràctiques de monitora. Ahir a la nit també hi vau pujar, oi, aquí dalt? No, és la primera vegada que pugem. Si li dius a algú que ens has vist, faig que t'enviïn a casa. D'acord, no diré res. Jo també en sé de guardar secrets. Però m'has de deixar sortir de l'habitació. Jo no menjaria res. Per què no? És molt bona aquesta sopa. I si el verí ens l'estan posant al menjar? Jo de tu la faria servir per altres coses, la cullera. Au, va, ja tornes a exagerar. Abans has dit que no hi havia ningú a la torre. La veritat és que us he enganyat. Què vols dir? Res. Janice, què tens? Un moment. Atenció! Pareu de menjar tots ara mateix. Pot ser que algú intenti enverinar-nos. Fred, no! Encara està malalt, en Charlie. És més, està delirant. No sé com m'has pogut convèncer de deixar-lo sortir de l'habitació. Ens ho estan comanant a tots i tu en tens la culpa. Em sap greu, no tornarà a passar. Ja et dic jo que no, perquè l'enviem a casa amb el pròxim tren. Quan surt? Em fa l'efecte que ja no n'hi ha cap més fins demà al matí. Entesos. Fins demà en Charlie estarà en quarantena. Queda clar? M'és igual com tu facis, però fes-ho. A mi també em sap greu, però no puc fer-hi res. No surtis de l'habitació. Nicole! Deixa'm sortir! Hi ha algú que ens vol enverinar! Oh. Tot això és culpa del Preciós. Com heu pogut obrir? Fent servir la cullera per una altra cosa. Potser tens raó amb això dels enverinaments. Tot plegat és molt estrany. Se t'ha acudit res? Preguntarem a les dues víctimes què han menjat. Si resulta que han menjat el mateix, sabrem com els han enverinat. Primer hem de saber quines són les habitacions d'en Gerard i de la senyoreta Janice. Sí, però sense entrar a la d'en Sigui. S'enfadarà molt si ens veu aquí. Ja obro. Li porto una mica de llimonada. Gràcies, m'anirà molt bé. Ara ja sabem quina és la d'en Sigui. Entrem a les altres. Bona nit. Què hi feu aquí? L'hem vingut a veure. Que li passa res a la cara. No, no. Ens pot dir tot el que ha menjat des que vam arribar al castell? Quina importància té el que he menjat? En té molta. Aquest virus em matarà. El que té no és un virus. No? No. Digui'm tot el que ha menjat. Espinacs, pizza, amanida, vedella. Res més? Mandonguilles, puré de patates, pollastre, raïm... Ja està? Sí. Formatge, potser. Ja està. N'està segur? Sí! Deixa-la estar, ja. Sé que ens amaga alguna cosa. Ho sento, espero que es millori. Potser sí, si em deixeu en pau.
Ai, que amables que sou d'haver-me vingut a veure. No us espanteu, només és la panxa. Sí, esclar. Volem saber què ha menjat des que va arribar. Si vol, tornem més tard. Sí, quan li hagi passat una mica. No n'hem tret res. Demà tornarem a parlar amb la senyoreta Janis. I la Nicole? Tu encara estàs en quarantena. La Nicole Rai. Ja tinc pensat com ho faré per convèncer-la. Bon dia. Pel bé de tothom, hem adoptat mesures de seguretat complementàries. Aquest vestit m'aïlla de tot. Ara no hi ha perill que encomani res a ningú. Ja veig que ningú m'ha fet cas del que els he dit. Què hi fas, tu, aquí? Què és això que portes? És un vestit d'aïllament. Doncs més aviat sembla una disfressa. Però ja no sóc cap perill. Ara m'ho has encomanat a mi. Ostres, tu. Caram. Silenci! Ho estàs fent expressament, això! No, jo no hi tinc res a veure. M'has enganyat. Aquest vestit no fa res. El que tens s'encomana i m'estàs fent quedar fatal a mi. Nicole, sisplau. Tots els profes estan malalts i com que ara mano jo, tu te n'aniràs en el pròxim tren. Perquè ho sàpigues, no és veritat que estigués malalt. Només ho vaig dir per amagar. Per amagar què? Digue'm-ho. Res, no res. Tens raó. Val més que me'n vagi. Té, Charlie, et deixaves això. Gràcies. No, gràcies a tu. Encara no hem trobat el culpable. Penseu que us queda tot un dia. Continueu investigant. Charlie, Ho sentiu? Sabeu què? Ara ja estic molt més bé de la panxa. Que passa res? Sabem que la primera nit que vam ser aquí, vostè va pujar a la torre del castell. Per què? No, no sé què vols dir. Sabem que hi va anar. Això és seu. A les sabates que porta els hi falta un taló. Tens raó, és veritat. Vaig pujar a la torre amb en Gerard. Però no hi van pujar per veure la torre. Havien quedat allà. I en algun moment en Gerard devia fer alguna cosa que a vostè no li va agradar. I li va clavar una bufetada. Més tard, tots dos van veure alguna cosa. Va intentar fer-me un petó. No hauria d'haver pujat allà amb ell. I qui les hi va donar, les begudes? El majordom. Era una llimonada amb herbes. Deliciosa. Esclar! L'endemà al matí, el majordom li va anar a portar llimonada en Sigui. I també en va beure. Totes les víctimes havien begut llimonada que els havia donat el majordom. I totes eren professors. Els van enverinar el majordom? Així, qui serà la pròxima víctima? només li queda una professora. La Nicole! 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 Nicole, on ets? No estic fart de pujar aquestes escales. Nicole, ets tu? Mickey? I la Nicole? Et prometo que no diré res. Però on és? No ho sé. Havia quedat amb ella fa un quart d'hora, però no ha vingut. Doncs està en perill. L'hem de trobar i no sabem ni per on començar-la a buscar. Això està solucionat.
Ja sé que té pressa per anar-se'n, però pensi que aquesta llimonada és molt refrescant. Genial! No! Però tu què hi tens al cap? El culpable és el majordom. Ell ha enverinat els professors. Però què vol dir, això? Les herbes que tira a la llimonada són verinoses. L'hem enxampat. I ara? Quina ximpleria! D'aquesta llimonada en dono sempre a tots els professors. La recepta ha passat de generació en generació. Està feta amb llimones, herbes del jardí i aigua del pou del castell. Més pura que la que donem als àpats. L'aigua diu que és del pou? El dia que vau arribar, quan vaig anar a treure l'aigua del pou, me'l vaig trobar sense tapar, que és molt perillós. Però quan em vaig haver tret, el vaig tornar a tapar. Què hi fas, tu, aquí? No hauries d'estar fent la maleta? No, perquè jo no estic malalt. Però crec que ja sé què ha passat. Ah? Em penso que he trobat una cosa. Una rata morta? Devia caure al pou abans de tornar-lo a tapar. I va contaminar l'aigua que fa servir per les llimonades. Jo, l'últim cop que vaig fer servir el pou per regar, potser no vaig pensar tornar-lo a tapar. Tranquil, farem venir algú del poble perquè ho solucioni i l'aigua continuarà sent tan bona com sempre. Primer apareix una rata morta i ara aquest gos? Gràcies a ell hem trobat la Nicole i hem vist que l'aigua estava contaminada. D'acord, que es quedi. Ara no estic per discussions. Podem tornar al castell, sisplau? Al final m'agradaran i tot els teus jocs de detectius. Així que el misteri del comte de Ronsen. Suposo que continuarà sent un misteri saber qui el va enverinar. Home, a l'època medieval també hi havia rates. Ets, quin fàstic!